Comencem l'acte de Reus Refugi. L'hem anomenat Paraules per vèncer la por. Aquest any, degut primer al mal temps i després a una denegació per part de l'Ajuntament per considerar que no es podien fer actes d'aquest tipus en temps de pandèmia, però sí que es podia anar a mítings electorals, Reus Refugi hem hagut de retardar el nostre acte de principi de temporada. Amb la delegació també vam perdre l'oportunitat de divulgar el manifest de la Marxa per la Dignitat del 2021. Des de fa 7 anys, el 6 de febrer, es convoquen marxes arreu del territori per fer memòria dels fets de la platja de Tarajal, on van morir 14 persones per les pilotes de goma i els gasos llançats per la Guàrdia Civil. Persones que intentaven arribar a la platja, víctimes de les barreres que imposa la Unió Europea. Volem aprofitar aquest moment per rendir un sentit homenatge a aquestes persones que van morir a les portes de casa nostra en la seva cerca d'una vida més digna. No us oblidem. Avui, Dia Mundial de la Justícia Social, ens ha semblat una data prou significativa per sortir al carrer i compartir amb vosaltres les nostres experiències. I perquè volem seguir reivindicant el dret de totes les persones, migrades o no, a tenir una existència digna. Aquesta vegada hem ideat un acte on volem mostrar el poder de la paraula com a eina transformadora de la societat i com a través d'ella podem assolir un apropament entre tots els pobles del món. La paraula que concilia i que surt del cos, independentment de l'idioma en què està dita, és la que porta l'entesa entre les persones. Us convidem a cercar-ne la sonoritat, la bellesa i el significat, escoltant un relat curt i algunes poesies portades de terres llunyanes, interpretades totes per les representants de la gran família que som Reus Refugi. Tot seguit passem a escoltar. Lectura del poema Refugis de Brian Bilston. Traducció al castellà de Montserrat Eloi Roca. Llegiran Guadalupe i Julio. La genialitat d'aquest text és que si el llegeixes de dalt cap baix té un sentit totalment negatiu i denigrant. En canvi, les mateixes paraules i frases llegites en sentit contrari esdevenen una crida a la tolerància. En segon lloc, lectura del poema Gadai, Exili. En Papu, d'origen senegalès, l'interpretarà amb la seva llengua materna, el Wolof. Després, lectura del poema àrab Soy Yusuf, padre, de Mahmoud Darwish, traduït al castellà per Maria Luisa Prieto, a càrrec de Shafiq. I per últim, lectura del relat curt de Montse Toledo, titulat Por, amb la veu d'Antònia Ferrer. Acompanyant els nostres intèrprets, podreu escoltar el violí de Margarida Oliver. Trobareu còpies de les traduccions damunt la nostra taula. I ara ja donem pas a l'acte de Reus Refugi. Esperem que en gaudiu molt. No necesitan nuestra ayuda. Por lo tanto, no me digas que estas caras ojerosas podrían ser la tuya o la mía. Si la vida les hubiese tratado de otra manera, debemos verles como son realmente. Trepas y gorrones, vagos y remolones, con bombas bajo la manga. Asesinos y ratas. No son bienvenidos aquí. Deberíamos hacerles volver por donde vinieron. No pueden compartir nuestra comida, compartir nuestros hogares, compartir nuestros países. Mejor permitamos construir un muro para que no entren. No está bien decretar. Estas son personas como nosotros. Un lugar debería pertenecer
solo a los que han nacido allí. No seas tan estúpido de creer que el mundo puede contemplarse de otro modo. El mundo puede contemplarse de otro modo. No seas tan estúpido de creer que un lugar debería pertenecer solo a los que han nacido allí. Estas son personas como nosotros. No está bien decretar construir un muro para que no entren. Mejor permitamos compartir nuestros países, compartir nuestros hogares, compartir nuestra comida. No pueden volver por donde vinieron. Deberíamos hacerles bienvenidos aquí. No son asesinos y ratas. Con bombas bajo la manga, vagos y remolones, trepas y gorrones. Debemos verles como son realmente. Si la vida les hubiese tratado de otra manera, estas caras ojerosas podrían ser las tuyas o la mía. Por lo tanto, no me digas que no necesitan nuestra ayuda. أنا يوسف يا أبي، أنا يوسف يا أبي، يا أبي إخوتي لا يحبونني، لا يريدونني بينهم يا أبي، يعتدون علي ويرمونني بالحصى والكلام، يريدونني أن أموت لكي يمدحوني، وهم أوصدوا باب بيتك دوني، وهم طردوني من الحقل، هم سمموا عنبي يا أبي، وهم حطموا لعبي يا أبي، حين مر النسيم ولاعب شعري، غاروا وثاروا علي وثاروا عليك، فماذا صنعت لهم يا أبي؟ الفراشات حطت على كتفي ومالت علي السنابل، والطير حطت على راحتي، فماذا فعلت لهم يا أبي؟ ولماذا أنا؟ أنت سميتني يوسف وهم أوقعوني في الجب واتهموا الذئب، والذئب أرحم من إخوتي. أبتي، هل جنيت على أحد عندما قلت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين؟ Gadai, rek dëkk di gadai. Gadai ba nekk fu amul daay.
Gadai ba mana sori gache. Gadai ba mana dau gadai. Gadai kadi usun seri jai. Gadai geduluni tasarai. Gadai ba hul werul timreu. Gadai rek banykularai. Gadai rek banykulayeu. Gadai ba farta bichidun. Gadai ba farta bichidun. Gadai ba farta bichidun. Gadai ba fa nyulai khebe. Gadai nyuhab dundu. Gadai dun fangir dundu. Te gadai tok farek di fa dundu. Gadai defarul dumrew. Gadai da fay defaru rewam. Gadai fasay xetu bay. Delu gadai se tamben sa xetu yay. Gadai degal si sa xetu yay. Gadai rek dekk si gadai. Gadai ba nekku fu amul day. Gracias. A la pissarra hi ha escrites tres paraules. T'ho diem, Hassan. He reconegut el meu nom, Hassan, però no entenc la paraula que l'acompanya. Fa 6 mesos que he arribat del Marroc, però només en fa 3 que vinc a l'escola. És una frase de benvinguda? No l'he sentit mai. Estic intentant desxifrar aquestes paraules quan ha entrat a la classe la meva tutora. Sofia, què significa t'ho diem? Ha llegit les paraules escrites a la pissarra. S'ha girat per mirar-me als ulls i amb la seva veu dolça però ferma m'ha dit: vol dir por. Por al desconegut. Por a la diferència. Por a perdre. La por que no es pot reconèixer. Els faig por? No ho entenc. Jo també estic molt espantat. He creuat el mar amb la il·lusió de portar esperança a la meva família. Però res és com m'havia imaginat. Em sento sol, espantat i desconcertat. He demanat a la Sofia que m'ajudi. Vull respondre als meus companys perquè demà, quan ells arribin a classe, també es trobin un missatge a la pissarra. He agafat el guix i els he escrit 3 paraules. També tinc por. Hassan.
Gràcies. Per acabar, volem agrair la vostra presència a l'acte i el vostre suport. Recordar-vos que podeu fer un donatiu i podeu adquirir mascaretes i camisetes realitzades pels companys de Top Manta i altres tipus de merchandising de Reus Refugi. Tots els beneficis seran destinats a l'ajuda de les persones migrades. L'hivern ha estat dur, molt dur. Han fet falta mantes, estufes, botar, menjar. I hem arribat a tot arreu gràcies a la solidaritat de les persones. Però no s'ha acabat. Seguim amb moltes necessitats primàries que s'han de cobrir i per això demanem la vostra col·laboració. També recollim diners per a les persones que han quedat sense sostre i que han perdut amics i familiars en l'incendi de la nau de Badalona que tots coneixem. A ells rendim un molt sentit homenatge des de Reus Refugi. I per acabar volíem agrair molt particularment a la Montse Toledo, que volem que surti per fer-li un aplaudiment per aquest text tan bonic que ens ha cedit sense cap, sense cap interès. D'acord? Montse? Moltes, moltes gràcies a totes.